Bona nit, estimats ensinistrats. Com sempre, comencem aquí a la pantalla on estic sol i encara no veiem el convidat d'avui, que és en Xavier Castanyer. Sí, actor de doblatge. Ja tocava fer un altre actor de doblatge. A veure què hi ha per aquí. En Fabra Batalla, que diu us veuré en diferit, que avui hi ha 1000 directes. Ho sabem, avui és divendres. Lady Nowi! Hola, bones. Et quedes en aquest? Et quedes aquí amb la nova veu del nou Super 3? Sí, diu, molt bé, perfecte. Doncs ara passem ja directament a ell, li trauré el mute i canviem de pantalla. Aquí el tenim. Bona tarda. Bona tarda, senyor. Què tal? Molt bé, jo encantat d'estar per aquí. Feia molt de temps que no em feien una entrevista i és la primera que em fan en català. Per tant, en tinc moltes ganes i estic encantat d'estar aquí. Ens saluda en Magazine, que ara té que anar a un directe a Twitch amb Ramen Paradors a parlar del nou Super 3. S'entén. I mira, ja tenim un follow. Youth King. És un nou ensinistrat. Moltíssimes gràcies pel follow. Doncs això, diu que ens saluda i que marxa. Us veuré després. Jo també et veuré després. Xavier Castanyer. Ara es podria dir que ets veu de Super 3, del nou Super 3. És una passada, tio. Hòstia. És una passada. Penso en quan tenia 11 anys i em menjava els mocs i em bevia els colacaos a 3 en 3 i mirava 3XL i ara ser part del nou 3XL és un autèntic honor. O sigui, podem dir que ets generació K3, 3XL. Ho mamaves tot. Sí, i tant. Bé, això m'agrada que hagis mamat. Ets otaku? Sí, es podria dir que sí, em dutxo, però sóc otaku. Ha d'estar molt bé ser otaku i que et donguin el paper d'una sèrie top com seria ara mateix Guardians de la Nit, De fet, al principi els estudis era estrany. No estaven acostumats a que vinguessin actors que coneixessin el material que arribava. Clar. Ara ja em veuen i saben que sóc un friqui d'aquestes coses i ho entenen, però sí, jo els deia, sí, aquesta sèrie, està guapíssima, tal, m'encanta. I a mi em flipava poder participar en el doblatge. És una passada. És que és això, ara, clar, potser el mateix director també és friki otaku i també pot dir, mira, tinc controladíssima la sèrie. És molt difícil, No sé si algun cop... És difícil? Algun cop ha passat això, però és molt complicat. Deu faltar encara un salt generacional. Jo diria que sí. Però ja ajudeu vosaltres ara, és això el bo. No, clar, i tant. Jo, de moment, no es dirigeix la sèrie per algú que la coneix, però sí que s'interpreta i es dobla per friquis com jo. Perquè sé que n'hi ha més, que no només jo, que també ens Ostres, si n'hi ha. Que sí, no ens convoquen, però sí que n'hi ha, sí. Ostres, si n'hi ha. Abans de parlar dels teus papers i tal, unes quantes preguntetes per conèixer en Xavier Castanyer. I a més ara en català, com has dit. No cal parlar ja dels meus papers, no et preocupis. Ja veieu que jovenet no ens podrà dir fa 30 anys que faig doblatge, he vist de tot. Ha vist coses. Sí, he vist coses. Ai, Déu meu, he vist tantes coses. Sí. Quants anys portes en doblatge? Doncs mira, jo ara n'estic a punt de fer 24 en un mes i des dels 17 que porto treballant de doblatge. O sigui que uns 7 anys, pràcticament. Igual 6 i mig, 7 quasi. S'escolta una mica en Zenitsu, un toquet, un toquillo, però no acaba, saps? Això és bo, que també no es reconegui. Exacte. Clar, que puguis interpretar. Ostres, Todo Jingles ens ha fet una raid de 19 espectadors. Ja, són famosos, no? Moltíssimes gràcies, Todo Jingles. Moltíssimes gràcies. I Mr. Karate, he vingut amb uns amics. Pues has vingut amb bastants amics, moltíssimes gràcies. Pedazo raid. Comencem bé, Moltes gràcies. Comencem bé. Quedeu-vos perquè és en Xavier Castanyer, actor de doblatge. Per favor, l'únic i autèntic Xavier Castanyer. I no li hem fet ni una pregunta encara. Acabem de començar. A veure què ens diuen. Tenim en Youth King, que és el que ens ha fet follow. És l'època de nous dobladors. A més, a Kimetsu pot aprendre del gran Joan Sanz. En parlarem. Jo he pres molt, d'en Joan Sanz i d'en Joan Pera també. He pres molt de 3 Joans. El tercer, igual no el coneixeu, però sí.
Així en Sants l'has trobat. Clar, com que ara és això que ja no es pot compartir sala i... Bueno, sí, jo quan vaig començar compartia moltes convocatòries amb ell. I ara el veig de tant en quant per algun estudi. És una meravellosa persona, en Joan, i si ens està veient, Sí. des d'aquí li dic hola i que vagi tot molt bé, perquè de veritat que en Joan em cau superbé, de veritat. Mira, em sembla... He parlat molt amb en Joan moltíssimes vegades. Sí, és Inclús molt dedicat a la Sí, comunitat. però em sembla que no sap que encara estic a Twitch. Li hauria Ah. de dir. Segur que em fotria una promo per Twitter. Entreu aquí a veure el meu amic! Però bueno, ja el coneixes. Sí, És molt majo, és molt majo. És una és passada, molt tio. bona persona, en Joan. Va, primera pregunteta. Digues. Com et va interessar el món del doblatge i com t'hi vas iniciar? Doncs... És la típica, aquesta. Però s'ha de fer. És la típica, però la meva resposta no és tan... És més aviat atípica. Aviam, Perfecte. em trobo fent el vago en el sofà de casa mon pare quan ell vivia a València i estàvem veient una pel·lícula. Jo tenia uns 13 anys, quasi 14, potser, i recordo tenir un moment de lucidesa mental i adonar-me'n de que la pel·lícula com a tal estava doblada. És a dir, vull dir, era la primera vegada que pensava a fons en el procés que s'havia seguit per doblar una pel·lícula. I des d'allà doncs, vaig començar a buscar fandubs. Jo sóc de l'època dels fandubs de l'Escardi de Minecraft, perquè m'entenguis. Vale. Ha plogut molt. I vaig Moltíssim. començar a fer doblatges a casa. De fet, amb aquest mateix micròfon amb el que estic parlant ara és pràcticament el meu fill. És una audiotècnica que me'l van regalar el 2015. Bona marca, eh? Molt bona marca, audiotècnica. Molt bona. Espero que em promocionin en el futur, perquè per mi és la millor, té els millors productes. I ja està. Va ser adonar-me'n i dir, hòstia, anda que no mola estar en un estudi, a les fosques, en la intimitat, flipant-te davant d'un micròfon, perquè jo sempre he sigut una miqueta introvertit, però el doblatge em deixa treure aquesta cara extrovertida que també tinc millor que en qualsevol altre àmbit. I va ser una mica la meva via d'escape en aquell moment. I ara és la meva professió, una de les meves professions. Però va ser això, sí. Molt bé. Sí, perquè també fas música, no? Em sembla. Sí, jo intento també... És un intent. Sí, és un intent, no ho dic perquè consideri que sigui música dolenta, però sí, jo a part tinc un alter ego, Cacos_rap a Twitter i Instagram. De fet, és com em dic a Twitter, que comparteixo la part de Cacos i la part de Xavier Castanyet, de doblatge. I faig una espècie de barreja de rap, rock, però això ja em ve de molt abans. Jo sempre he escoltat molt de rock i molt de rap i des dels 11 anys que escric lletres. Molt bé, molt bé. No, està bé tenir més coses. Plan A, plan B, plan C, plan hexadecimal, si cal, perquè... El plan C és informàtica, no? M'has dit que fora de directe també... Sí, el plan B és informàtica, el C és la música, clar, sempre... Clar, sí. I el D és actor porno, 100%. Sí, tots volem ser actors porno, tots. Recordes el teu primer take? Ara, tu que ets jove, està bé fer aquesta pregunta, perquè els dirà, però què dius, boig? Que fa 30 anys que m'hi dedico. Des de que el recordo, com si fos ahir, tio. De fet, m'aventuraré a dir l'estudi i tot. El meu primer take va ser en un estudi que estava a la plaça de la Mantega, a Sants, que es deia Doblaje Digital, em sembla. No sé, no n'estic segur de si estava a la plaça de la Mantega o no, perquè va canviar. Però el meu primer text sí o sí va ser allà. I va ser d'un documental que es deia Salvados por la Campana o alguna cosa així. Hòstia, com la sèrie mítica. Com la sèrie mítica. Sí. Però no, era un documental en el que enviaven a xavals de 13-14 anys a la presó, que eren o sigui, eren liantes, eren nens de merda, vale? Sí. I els enviaven a que rebessin una lliçó veient de prop els autèntics... com és recluso en català? Recluta, no? No. Perquè seria normalment diferent. Sí. Hòstia, no sé. Tu, vaig obrir el Translate de Google, un moment. Digues un pres, perquè és un pres, no? Clar, no deixa de ser un pres. Segurament té una altra manera. Gràcies. Mira, un presidiari. Un presidiari. Un presidiari, ara, sí, exacte. Però un pres, ja més o menys... Gràcies, vaques en escabeig. És la dona. Gràcies, moltes gràcies. I sí, això, i clar, com que sortien així xavalets joves, doncs jo els feia
i li he de donar les gràcies a en Roger Pera, perquè jo vaig començar Mira, gràcies a ell. de pera a pera, I tu. de pera a pera, tio, i tiro perquè em toca. I bé, ell em va dir, mira, aquest xaval ho fa molt bé, no sé què, tal, és supergay, però ho fa molt bé. I perquè ell sempre tenia aquesta broma amb mi. I ja està, i vaig començar allà, i el meu primer take, recordo entrar a la sala, estava el tècnic, estava l'actor que estava abans, que se'n va anar, i em va dir que molta sort, perquè jo, amb els meus nervis, li vaig dir, perdona, és el meu primer convocatori i tal, i va dir, ho faràs molt bé, no et preocupis, i se'n va anar. Dic, vale. Sí, i el meu primer take, res, va ser algo con... Hola, me llamo no sé qué, y estoy aquí porque tal, estoy seguro de que no voy a aprender nada. I després pues, li ensenya els presidiaris i com tirar un sabó a terra i aquestes coses. Suposo que abans vas fer ambients. No, vaig començar ja fent directe. aquests xavalets. Sí, ja directe. Pam. I després ja van venir els ambients i els recordo agridolces, els ambients. Agradolces, no agridolces, agradolces. Perquè vaig aprendre moltíssim. Vaig aprendre el que no està escrit, però saps? Ara que estic més acostumat a una dinàmica de convocatòries diferents i que ara que ha vingut el Covid i ja l'hem passat i de més, i també recordo dies molt durs de 6 hores d'ambients i de més, que és el que toca quan estàs començant. I jo no vull dir que ja no hagi de fer ambients, perquè de tant en quant en faig algun. Sí. Però és una experiència una mica complicada, sí. Tenim un follow d'en Ratatafel. És el meu amic. Sí, perquè et coneix, ha començat a dir en Xavi és un raper, informàtic, doblador, i està com un toro. Estic enamorat d'ell. És tonto el Rafael, t'ho juro. En Ratata, és en Ratata. Ja li direm Ratata i ja està. Ja. També. No, m'alegro que sigui aquí perquè jo dic molts castellanismes i últimament m'està obligant a parlar un Desgraciadament ens passa a tots, no et preocupis. No, ho sé. Jo li vull fer entendre que el que promou més el català sóc jo, que per alguna cosa estic fent sèries i documentals i pel·lícules per TV3, saps? Però bueno, gràcies, Raf, tio. En Mr. Cara ens diu que és estrany que comenci amb un paper. Tots els actors sempre diuen que comencen amb ambients. Vas començar fort, Xavi. Sí, realment. Jo pensava el mateix, està molt bé. Sí, i en aquell moment jo ho feia fatal, Vull dir, no, cap problema admetre-ho. Però tampoc et creguis que era un paper gaire important a dins del documental. Els nens els ensenyaven potser durant 4 minuts de metratge al llarg de tots els 30 minuts de documental, i els ensenyaven quan deien gilipollades, 2/3 de les vegades es feien els xulos i després ja prenien la lliçó, entre cometes, saps? Mira, en Youth King, que ens ha fet el follow abans, ens pregunta una cosa, però l'enllaçaré amb una meva que també li vaig fer a la Laia Vidal, que era, et vas cagar amb el Covid, amb el tema doblatge? En plan, buah, això morirà? Doncs, vale. No sí que s'oblidaran de mi, ve a saber quan torno a fer doblatge... Perquè ell diu que després de la Covid, en el temps, diu, si d'aquí un temps tornaran les convocatòries amb 2 o més persones. És molt bona pregunta. Perquè, mira... I ja ho enllaço amb lo del Covid, perquè segurament... Perfecte. Et vas cagar, jo m'hauria cagat, ja et dic. Sí, de fet, recordo l'última convocatòria abans del Covid. Em va convocar la grandíssima Maite Supervia a Sony Graph per fer Com vender drogues per internet. Val, sèrie original de Netflix. Exacte, molt bona, a Alemanya. I en aquell moment, crec que va ser el dia abans de que fessin el lockdown, era 13 de març. I vaig entrar a la sala i estàvem parlant d'això entre take i jo vaig fer el del costat com a broma. I a mi no em preocupava en aquell moment. Ja quan van dir que serien 2 setmanes em va preocupar una mica, però no de cara al doblatge, sinó de cara a la meva llibertat individual com a tothom. A mi mai em va preocupar la situació del Covid de cara al doblatge perquè tot estava parat. És a dir, no és que hagués malmès el Covid només la professió i el sector del doblatge, sinó que tot estava fet merda. Tot el que feien a la tele era merda, excepte les pel·lícules que feien que sabien que a la gent li agradava i necessitaven. I sí, no hi havia res per doblar, però a l'abril ja vam començar nosaltres a doblar. De fet, recordo que quan anava als estudis m'enviaven un PDF que havia de signar conforme era un treballador essencial, entre cometes, perquè treballaven per al sector de l'entreteniment i tenia permís per sortir de casa i anar a treballar, el qual era un
privilegi. Perdona, dic que és una molt bona pregunta, perquè, despite aquesta merda de resposta, ho puc enllaçar amb una cosa meva, i és que quan va venir el Covid vaig dir, tio, el doblatge no és per sempre, segurament. I és quan em vaig decantar per estudiar desenvolupament d'aplicacions web, un grau superior. Vale? Li vaig preguntar al meu col·lega que el va estudiar, tio, tu ets igual de gilipolles que jo. Si tu l'has pogut aprovar, creus que jo també? I em va dir, per descomptat. I em vaig apuntar i durant tot el primer any quasi no vaig fer cap mena de doblatge. I hi havia dies en els que estava molt preocupat i havia de mirar si li demanava algun estudi, alguna convocatòria per una mica d'ajuda econòmica i perquè no s'oblidessin de mi, tot i que ja estaven avisats que durant potser els 7 mesos que durava el curs no estaria disponible. Però bé, al final vaig acabar primer, vaig fer un estiu de doblatge heroic, vaig fer moltíssimes coses. Després va venir segon, que era més projectes i anar fent pel teu compte i feia alguna que altra convocatòria. I ara estic treballant en una empresa d'informàtica, en una consultoria, Molt bé. i estic millor que mai. Hi ha un parell de tardes a la setmana a les que vaig als estudis i la resta de dies, matins i tardes, doncs informàtica. Si ho pots compaginar, brutal. Exacte. Brutal, sí. Diu. Mira, que has parlat també que vas fer la sèrie aquesta d'imatge real. Sí. Tot i que si mirem la pàgina del doblatge has fet moltíssima animació. Bé, realment, deixa'm dir-te que el doblaje.com no està actualitzat al 100%. Hi ha un 5% del que he fet allà. Vale. Sí. Però la pregunta era quines diferents sensacions tens fent animació i alguna d'imatge real, perquè és completament diferent. És totalment diferent. Amb què estàs més còmode? Estic molt més còmode amb imatge real. Sí? Personalment, estic molt més còmode amb imatge real i no sabria dir-te una Clar, és que els que estem aquí segurament et coneixem més per animació. Clar. I ara ens agrada aquesta resposta. M'encanta fer anime i m'encanta que comptin amb mi per fer anime. O animació, en general. Per mi hi ha 3 categories. Per això, per mi hi ha imatge real, animació occidental i animació oriental. Són 3 mons totalment diferents. I per ordre, doncs, la primera és imatge real. No et sé dir per què, simplement estic molt còmode, sobretot quan estàs amb el personatge que estàs doblant. Quan ets amb el personatge i saps com respon el personatge en temps real i actua bé i li pots seguir els ulls i la boca i la interpretació, et sents viu, et sents de veritat actor de doblatge. Se te'n va el... Feu una fusió, us compenetreu i sou un... Sí, exacte, ens posem el potala i... Clar, ara, mira, així m'agrada el taco, El síndrome de l'impostor, això, se te'n va el síndrome de l'impostor i de veritat veus que ets bon actor de doblatge. I després m'agrada fer animació japonesa perquè és quan trec la meva cara més histriònica i crido més i poso el 100% de la meva persona. I després està l'animació occidental, que també m'agrada molt fer-ne i n'he fet moltes. He fet Com entrenar el teu drac, la sèrie per TV3, per exemple. Molt bé, veus, aquesta no surt en el doblatge, diria. No, aquesta em sembla que no surt i faig el Dagur, el dement cinglot. Ostres! Pues, veus? M'he vingut preparat amb això. Sí, ja et dic, si en el doblaje.com hi ha un 5%, en el doblatge hi haurà un 3%. Clar. I em fa molta ràbia, però coses que passen. No pots actualitzar tu mateix? Sí, a mitges. Tu pots anar als foros i posar i dir, mira, jo he fet això, però si no hi ha fitxa d'això i no saps la resta del repartiment, doncs no serveix de res. Molt bé. En Mr. Karate em fa una pregunta que ja te la volia fer, i era que si havies vist alguna de les sèries que has doblat abans de doblar-les. Sí. I posa Kimetsu, Inazuma, Slayers... Ell ha anat a lo friki, al taco, a lo taco. 100%. Et diré el top 3 de sèries que em vaig veure abans de tal. La primera, clarament, Inazuma Eleven. Tots els de la meva generació, tothom que ha nascut en els 90 ha vist Inazuma Eleven. Veus, jo no. No, exacte, ja m'imaginava, però és una seriassa, t'ho dic jo, o sigui, és una passada. I jo me l'he vist quan la feien a Boeing, amb el doblatge de Madrid en castellà, i era tan friki d'Inazuma Eleven amb bons anys i m'agradava tant i volia ser tan l'Axel i fer el Tornado de Foc que vaig començar... Va ser la primera sèrie que em vaig mirar anime FLV amb subtítols, tio. Imagina't. La primera. I em vaig mirar fins a que va començar Go, que és la següent tanda.
I clar, doncs fa uns mesos estava jo a l'estudi i estàvem parlant i tal, i jo estava firmant els Iceheads perquè havia fet no sé quin documental, i escolto que les de producció fan Inazuma Eleven, i faig, acabeu de dir Inazuma Eleven? I em diuen, sí, i jo, l'Inazuma Eleven, la sèrie d'anime japonès, De futbol. aquest Inazuma Eleven, i em diuen, que la coneixes? I jo firmant l'Ice pensant, soc un puto Flipa, desgraciat. tio. Increïble. I vaig anar directe al director i li vaig dir, tio, si la tens neta, sisplau, et faig coses. M'has de donar un personatge en Inazuma Eleven. I em va dir, no, jo ja t'he repartit un personatge i tal, per què la coneixes? I jo soc superfan, quin m'has donat? I em va dir, doncs mira, tens el comentarista. I jo, uau, quina passada! I després me'n va donar un altre. Moltes gràcies, El veurem, Àlex el veurem. de Porrata, perquè és una grandíssima persona, és un grandíssim director. L'estudi on ho hem doblat és dels millors estudis que jo he visitat mai i estic dient això perquè l'Àlex em va dir que ja que estava a l'entrevista doncs que parlés una miqueta de l'estudi i de Molt més bé. i dels companys que vam fer Inazuma i tal, i ja dic jo, vull dir, tant de la part de direcció com de la part dels actors de doblatge com de producció, jo crec que tots hem donat tot per donar vida a Inazuma Eleven i estem superorgullosos, sobretot jo, de poder ensenyar el doblatge en català. L'altra sèrie que em vaig veure abans de doblar-la va ser Jojo, que jo de fet tenia inclús un canal en el que parlava de Jojo, i recordo estar fent un directe... Ei, la temporada on surts, eh? Sí. Oh no, Josuke! Hòstia, brutalíssim, brutalíssim. I jo recordo estar fent un directe a Twitch, tio, del Simpsons Hit and Run, del joc de la Play 2, i tenia el mòbil aquí, i fa... Zzz, i miro, i és l'estudi on estaven doblant Jojo. Hola, Xavi. I jo, hòstia. Zzz, tens un paperet a Jojo. I jo estava així, i fico pausa en el joc. Zzz, tens un personatge que es diu Koichi, té com 800 takes, quan pots venir a fer-lo? I jo... I tu, buah! No! I és un bon personatge, ja en parlarem quan parlem de la sèrie, però, hòstia... Vaig quedar-me flipant. I crec que la tercera sèrie va ser Hellsing Ultimate, que l'he fet en castellà. Molt bona, La coneixia i me la vaig veure i em vaig quedar flipant. Clàssic, la franquícia de Hellsing és... Sí, antiga i el Ultimate és una passada. I això. Veus molt futur ara amb el doblatge en català, en aquesta activació que ha fet? Tens esperances? Sí, no? Jo no vull ser... vull dir, no vull ser gafe. Però jo diria que TV3 està fent un molt bon moviment. Perfecte. Sí. A més, no només està fent un molt bon moviment, sinó que està fent un molt bon moviment per dos, creant el canal del nou 3XL, l'SX3, perquè si hagués enviat tot aquest material simplement a un horari dedicat a dintre del canal TV3, jo crec que no hagués funcionat tan bé. Però el SX3, si el porten bé a la televisió i si construeixen una molt bona plataforma per veure tot en diferit a la carta a la web, sí. Jo crec que pot ser un molt bon moviment. I han escollit un molt bon moment per fer-ho, també et diré. Sí. I se'ns acosta el Saló del Manga, també. Això també, s'ha de dir. Sí. I ja sense posar-nos en temes polítics, jo simplement crec que ha escollit un molt bon moment i enhorabona a TV3. L'hem de recolzar. Recordeu que s'estrena el 10 d'octubre. Sí, o sigui, el dilluns ja tenim els primers episodis. Sí, ja t'escoltarem. Jo tinc moltíssimes ganes, jo ho veuré si puc en directe. Surt més tard, però t'escoltarem. Sí, perquè també et volia dir, digue'm. Inazuma s'estrena el dia 10 i Kimetsu? Tots s'estrenen el mateix dia, si m'equivoco. Sí, jo diria que sí. Alguns ho dirà al xat. Sí. Perquè hi ha un moment que tens tanta informació al cap. Clar. Ha sigut tot tant, tanta cosa. Sí. Però és que és brutal. Estem en un moment molt maco, la veritat. Sí, tot. Ja ens ho diuen. Tot el mateix dia. Super. Brutal. Ai. Mira, tenim la Mononoke també. La Mononoke. Sí. No sé si la coneixes, fa també directes a Twitch, té un canal de Harry Potter en català al YouTube. Cuidado. T'agrada Harry Potter? M'agraden les pel·lícules de Harry Potter, la veritat. I és molt blasfèmia dir això, però... T'hauria agradat doblar Harry Potter.
Uah, hagués molat, hagués I molat. tant que hagués molat. Sí, sí, sí. Si no podries dir, soc Harry Potter, però clar, Hòstia, dir que ets Harry Potter... Qui era el Harry Potter? va, recorda-ho. És possible que es digués Àlex o Axel, l'actor? No, No? no. No. Té arrels japos, bueno, japonesos, que japos és... No, clar, sí, en català és el Masumi, això ho sé. Sí, Clar, clar, és que ara... jo estava parlant en català. Sí, no, clar, jo primer anava pensant en el castellà, després en el català. No Ja ens ho han preocupis. dit aquí, en Masumi, sí. Sí. I en castellà, tio... No ho és en castellà, És clar, jo no ho sabia, No. clar, la veritat. No, clar, ha de ser un altre. Però no, perquè també es pot fer el doblatge a Barcelona en Axel castellà. Amigo. Vale, així ja ho deies bé. Sí. Perfecte, Castanyer de les perfecte. sabates Castanyer seria un autèntic plaer, però no. Tot i que en duc, a vegades. La Mononoke. Sí que anava a dir. Un actor i actriu de doblatge que admiris per la seva trajectòria? Molts, la veritat. Si has de fer un top, qui estaria el número 1? Top 3, Masculí, top 5, femení. de què estem parlant? O sigui, Actors de top 3, doblatge. top 5... No, un top 1, has de dir un de masculí i femení. Vale, o sigui, el màxim femení i el màxim masculí. Sí. Hòstia. És una opinió una mica decantada per sentiments i amistat i de més. El qual ja diria que se suposa que és això. O sigui, no estem dient quin és el millor actor de doblatge a Catalunya. No. És aquí tu et toca més, sí, clar. Personalment, admiro molt en Roger Pera. Francament. Crec que John Connor. cal ni dir per què, exacte. És una icona del doblatge. En Roger i en Joan. Però en Roger va ser la persona que em va polir al principi com a actor de doblatge. Va ser gràcies a ell que vaig entrar dintre del meu primer estudi per formar-me i per fer la meva primera convocatòria. És la persona de la professió que millor pilla els gestos i la vocalització dels actors, i això ho entendran els que siguin molt friquis de doblatge, però de veritat, fixeu-vos quan en Roger dobla, jo què sé, a la xica danesa o com es diu? La pel·lícula on dobla l'actor d'American History X, que és l'Edward Norton. No me'n recordo la pel·lícula, però bueno, és igual. Qualsevol pel·lícula on doblin Roger, fixeu-vos en les boques, totes El les Club de la Lucha no era ell? No. Igual... La de Birdman? Bellesa oculta, em sembla. Amb el Will Smith, en català. És un puto crack. Jo no sé com ho fa, però pilla tots els gestos a la perfecció. És el puto amo. Es mira el take, se'l torna a mirar, te'l fa. Igual que el José Posada, que també admiro molt. I veu femenina que jo personalment admiri molt, és complicat, però podríem dir que la Maite Supervia. Val. Qui dobla ara mateix? Em deixes així en blanc, no sé quines veus oficials té. No sabria dir-te, però la Maite ho fa superbé. És molt professional i sobretot dirigeix últimament. Vale. Tot i que també fa papers i sempre els deixa excel·lents. I té una veu... No és àspera, no sabria... És aterciopelada, saps? L'escoltes i dona gust d'escoltar-la. M'ha dut de la mà de 3 o 4 estudis diferents, m'ha recolzat moltíssim, m'ha donat moltíssims consells. Li dec un quart de la meva carrera en aquesta dona i és meravellós treballar amb ella. Que maco. Sí. Mola. Va, passarem ja a l'altra pantalla i parlarem de personatges, perquè la Mononoke mentre ens deia posa'm en situació, Marc, quins personatges ha fet? I la Vaca ja ha anat dient uns quants, però si ara passem a l'altra pantalla i comencem a parlar dels personatges, doncs més o menys ja aniran sortint cosetes. A veure, ja hi som. Amb què comencem? Fàcil, no? Hombre. Hem de començar primer per l'èxit, que serà un èxit bestial en el Super 3. Esclar. Primer vas començar en castellà, sí, vas fer la pel·lícula en català. Exacte, el Tren Infinit. I, digue'm la veritat, t'imaginaves fent algun dia l'anime en català? O ho donaves ja per perdut? Et prometo que ho donava per perdut, tio. T'ho prometo. O sigui, jo pensava...
és l'anime del moment, i justament per aquesta raó em pensava que hi hauria problemes amb la llicència, que seria super difícil d'aconseguir. Però quan vaig veure que es doblava en català, que es filtrava, que l'havien agafat, vaig cridar d'alegria, tio. Quina passada. És que, si ens quedàvem només amb la pel·lícula era trist. Sí, exacte. Bueno, jo, clar, és cert, primer vam fer la pel·lícula en català Sí. i va ser superxulo, la veritat. Hi ha molta diferència de dies entre el castellà i el català, en el cas de la pel·lícula que vau Diferència fer? de... De dies. Entre la pel·lícula en català i el doblatge Sí. en català, dius? No, entre la pel·lícula en castellà i el català. O vau fer el mateix dia? El mateix dia. Sí? El mateix dia es fa? Tant, Molt bé. i tant. Bueno, es va fer. Bueno, es va fer. Aquell... Es va fer, sí. En aquell moment comptàvem amb el guió en català i amb el guió en castellà, perquè de fet es va estrenar als cinemes en català i en castellà al mateix temps. Sí. Per això mateix, sí. He dit es fa perquè com que hi ha pel·lícules que ja es fan a Barcelona i es fa els dos doblatges, he pensat, potser sempre, si poden, ho fan el mateix dia. Sí, és una pregunta que mai he pogut fer i ja, mira, amb aquesta ja t'he pillat per allà, vinga, va. Sí, i jo vaig a un estudi on ho fem molt, això, que tenim pel·lícula per Filmin, per exemple, que Filmin compta amb molts doblatges en català, curiosament, enhorabona a la plataforma, i jo ja estic acostumat a primer fer la versió catalana i després fer la castellana i la meitat dels takes ja els tinc així a la memòria i vaig fent, saps? Sí. És que Filmin és de les més potents, la més desconeguda, realment, perquè no té tanta promo. No, la més desconeguda és menys comercial. que té doblatge català, això segur. Perquè hi ha altres plataformes de streaming que no les coneix ni sé mare, la veritat. Però a mi m'agrada molt Filmin, perquè té coses on jo he doblat i com que sóc el millor actor de doblatge de Barcelona, doncs Filmin és una gran plataforma, saps? Pues aquesta l'estrenem ja el dia 10, ja la tenim, a les 9 del vespre, si no m'equivoco. A les 9? Diria que sí, o si no a 2:45, no sé, però ja és l'horari que mereix la sèrie. Més aviat, pel target no la podies posar. És el que hi ha, és normal. I ara farem un canvi i anirem a parlar d'aquest personatge d'aquí, també de Guardians de la Nit, també de Guardians de la Nit. Per qui vagi així una mica ara perdut. Coneixeran aquest personatge que m'ha dit abans El Mr. Karate m'ha fet una pregunta Diu, pregunta compromesa, 2 punts. Et cau bé en Zenitsu, Xavi? A mi? Jo, sincerament, al principi, fins que no li agafes el rotllo del que va, en sèrio, et volia matar, No, t'ho juro. Et volia matar. Fins a la primera respiració del tro. Primera forma. O potser fins que està protegint a la... Ai, com es diu la nena? Sí, espera. Oh, que malament. Em passa molt en els directes, tio. Ai, tio. Quedo en blanc. Nezuko, que a sobre estàs enamorat d'ella. Exacte. Doncs fins a aquell moment és cert que és una mica un ploramiques i tal, tot i que a mi em cau bé perquè a mi m'agraden molt els personatges histriònics. Jo disfruto molt amb tot el que sigui blanc i negre al mateix temps. Un contrast molt alt amb un contrast molt fluix, amb 5 segons de diferència. Això el Zenitsu m'ho dona cada 2x3 i he après molt. Honestament he après molt del seiyuu original, de la interpretació original del Zenitsu. I a mi, per això, no em cau malament, perquè m'ha ajudat molt a créixer com a actor, considero. Però entenc que us caigui malament al principi, perquè és insufrible. Sisplau, Tanjiro, ajuda, no vull morir! És que és així, era així tota l'estona. Jo deia, sí, tio. Buah, perquè vaig començar a mirar-la en castellà pel Prime. No l'havia vist en japonès, no havia entrat a dins el fandom de Guardians de la Nit, i clar, ja que estava en castellà, dic, mira, per no llegir subtítols ni res ara, me la poso en castellà, són veus d'aquí, ja està bé, i hòstia. Ara que dius això, perdona, que talli, ja sé que parlo molt. Sí, no, és entrevista. L'Eduard Ichart, com a Inosuke, és del millor que he escoltat en la meva vida, tio. És l'amo. M'encanta l'Eduard, jo he treballat amb ell i l'he conegut en persona. És increïble. Entre la seva interpretació... Coi, és en Doraemon. És en Doraemon, exacte. Després de l'Anna Horra. Sí. Que es va fer el canvi. Sí. De veritat, m'encanta com el fa.
No, és que és brutal. Sí. I això, amb en Zenitsu em deia la gent, és una mena de Sanji, Usopp, tirant cap a One Piece. I deia, hòstia, però quina Sí, mescla més rara, no? és com un Sanji quan veu dues tetes, definitivament. Sí. Tot i que molt més histriònic, diria jo, perquè el Sanji sempre es manté en una línia així com de ai, quina noia més guapa, no sé què, blablabla. En canvi el Zenitsu fa 3 voltaretes a l'aire, li surten com si fos un personatge de Cartoon Network, els ulls així disparats i fa 1000 coses, però sí, podríem dir que té un aire al Sanji quan està amb els ulls com a cors. I ens diuen també pel xat, que ja es diu molt per al Twitter, que l'Inosuke és un personatge que pot fer molt com en Vegeta. Pot fer molt pel català. Exacte, jo crec que sí. I havent fet una temporada tu ara ja en català, suposo, no ho adelantis, però tenim jo un català supercorrecte amb l'Inosuke? Tenim un Pompeu Fabra? I tant, sí? Tenim un Pompeu Fabra i també tenim molts dels punts que també tenim en la versió castellana, com el Ganchito Quemado, o el Senictus, a mi em diu Senictus. Jo crec que farà molt en quant al vocabulari més slang del català. Doncs moltes ganes d'escoltar-lo ja el dilluns. Bueno, el dilluns encara no apareixerà. No sé si apareixies a l'episodi 6, potser. 5 o 6, sí, diria. Més o menys. Sí. I amb moltes ganes. I a veure també quan es dobla en castellà la segona temporada. La segona temporada. Perquè mentre no tinguem la segona, tampoc la tindrem en català. Perquè suposo que primer... Ara, la segona temporada està a dintre d'un estat quàntum de 2 estats, en el qual potser s'ha doblat o potser no s'ha doblat, perquè clarament jo no puc dir res. Vale, o sigui perfecte. que no se sabrà fins que diguin alguna cosa al respecte. Perfecte. M'agradaria molt que tornés a passar el que passava en els 90, que abans es feia el doblatge en català que en castellà, i deies, home, sempre adelantant. Ara ja fa molts anys ja que això... que si hi hagués sorpresa amb la segona... Episodi de Bola de Drac Z. Això vols dir? No, vols dir adelantant a... En molts animes passava, sí. Abans es havia doblat en català, abans de que potser es llicenciés i es fes en castellà. Sí. I vam tenir molta sort, en aquest sentit. En aquell moment no hi havia... Sí, clar, en aquell moment... No es filtrava tant la informació i la pròpia cadena podia decidir què filtrar en aquell moment. Clar. Clar. Doncs ens despedim d'en Zenitsu, no d'en Xavier Castanyer, encara no hem acabat. I passem a l'altra novetat que tindrem en el Super 3, Inazuma Eleven. Primera temporada. Uns 150 llargs, no, d'episodis? 128. Val. 128, em sembla. Mira, diu la Liz, els meus bebès. Suposo que diu per... la Liz és la meva xicota, la meva nòvia. Mira-la! Doncs la tenim aquí. La tenim aquí. Hola, guapa. La Monoke diu, jo crec que el Super 3 ho petarà bastant amb tema d'animes. Espero que no ens enduem un xasco. No, home, anirà bé. Mononoke té tota la raó i no s'ha de preocupar de res. Mononoke, confia en mi. Confies en mi? Mononoke, confies en mi? Dóna'm la mà, Mononoke. Confia en mi. Mare meva, quin directe ens està quedant, eh? Sí, em sap greu. No, mola. Sí, mola. Aquí, en el Twitter, clar, et vaig penjar una foto d'un altre personatge que no estava posat en les promos que va fer el racó del manga. No, exacte. I clar, em van dir, ostres, això és un spoiler. No el racó, m'ho va dir una persona random de Twitter. I dic, home, en un moment en què ja sabem molts dels actors de doblatge que hi participen, ja, spoiler, no ho considero. Bueno, és spoiler si segueixes com es desvelen els actors de doblatge com si fos també l'altra part de la sèrie. Jo ho entenc, a mi també m'agrada. Clar. És que ara sembla que amb tot el tema aquest de doblatges i tot, que és tan secret, ara sembla que siguem tots paparazzis d'aquests del Sálvame. Exclusiva, saps? Sí. I sembla que anem tots així. Sí. Posarem el primer personatge, el que havies dit abans, que feies un comentarista. El Chester Hearts Jr. i el Raymond marca un altre gol! Què tal fer de narrador de partits? Buah! Perquè tela, Tela. En castellà vam tenir el mític d'Oliver i Benji, que és una veu mítica, no sé el nom, però és que veies un partit d'Oliver i Benji i deies, mira'l, aquest home, aquí narrant els partits. I mira, jo et diré que havent vist, tenint en ment
el doblatge en castellà d'Inazuma Eleven, Sí. perquè és com ho vaig veure de petit, jo recordo perfectament la veu del narrador. Ara mateix no et sabria dir qui és, però grandíssims respectes al que fa el narrador dels partits en castellà, però jo, quan vaig anar a la primera convocatòria d'Inazuma, anava amb aquesta interpretació al cap, amb aquesta energia, amb aquest flow, tal, però clar, vaig descobrir que en japonès cridava el triple i el castellà va fer una adaptació molt bona, però no era el mateix personatge i estava debatent-me entre si fer-ho més com la versió castellana o més com la versió original. I a la versió original aquest senyor es fot unes línies de cocaïna abans de cada partit que són impressionants. Cocaïna Eleven. Cocaïna Eleven. No me l'esperava aquesta, tio. I sí, i vaig optar per jo també fer-me algunes ratlles abans de doblar-lo. I ja està, i tot fluid, clar que sí. Com els 80, com el doblatge dels 80, l'autèntic doblatge, un got de whisky, una ratlleta. Però no em direu que no, els del xat, que en Chester Jr. aquest fot cara de Joan Sanz. En una altra època, en uns anys 90, en Joan Sanz et feia en Chester. Però dieu que no, perquè sembla en Nakano de Musculman, que això ja et deu agafar molt de petit, però... Era en Joan Sanz. Posant aquella veu així, saps? Hauria quedat brutal. Que fort. I un altre gol, Inazuma Eleven! Hauria quedat molt guau. Clar, hauria sigut brutal amb aquella veu. Sí. Hauria quedat molt i molt bé. Doncs sí. I de fet recordo que quan es va fer la filtració de Twitter del partit, del primer, no sé qui va dir no m'acaba d'agradar el narrador i tal, té com poca energia. I jo pensant, doncs el que t'espera. Perquè recordo que el primer episodi sí que el vaig fer una mica més cohibido. I després vaig dir, saps què? També vas veure aquell tuit, no? Clar, Inazuma Eleven Espanya van penjar un tros del vídeo. És aquest el que dius, no? No, però bueno, vull dir que poden dir el que vulguin, a mi m'és igual. No, ara tens que demostrar-ho. Jo demostraré el compromís. Ja està demostrat, els takes hi són. Ara toca que es vegi televisió. Ens diu la Monono que hi ha una pregunta de si ens pots explicar com va un càsting de doblatge. I tant. Fem un parèntesis i explica-ho. T'ho puc explicar, perquè potser no ho saps, però jo sóc actor de doblatge. Jo em dic Xavier Castanyer. I sí, et puc explicar com va un càsting, tot i que hi ha molts tipus de càsting i depenent de l'estudi, de la importància del producte i de més, el càsting va de manera diferent. Jo, el càsting més heavy que he fet mai va ser entrar en una sala en la que m'estava disputant un personatge d'una sèrie de Netflix amb 5 actors més, entre ells noms espaterrants, la veritat. I jo estava allà fa 2 anys i mig o 3 en plan, ostres, és la primera vegada que competeixo així. I a la pantalla només hi havia... o sigui, no era tota la pantalla panoràmica. Era com si estigués gravat en mòbil, estava retallat només el meu personatge. I dona gràcies perquè jo sé que si es tracta d'una pel·lícula de Marvel o alguna cosa així super mega producció multimilionària, retallen només la boca per fer el càsting. I inclús a vegades es retalla només la cara per fer la pel·lícula, que això m'ho han explicat actors, que és una tonteria enorme, la veritat. Dobles la pel·lícula com si veiessis la pantalla dels zeros i uns de Matrix. És estúpid. Ja. I jo recordo fer aquest càsting i que em truquessin després. De fet, em van agafar el personatge. El personatge va ser el JJ de Pinky Malinky, una sèrie d'animació de Netflix. Em sona, però no li poso... És molt tonta. És com Gumball. Sí. És similar, és un humor així com molt tonto, adolescent. Cheesecake. I ja està. Cacaculo pedopis. No? Exacte. Sí. Literal, humor cacaculo pedopis, cupcake. I ja està. I a vegades els càstings són simplement que ets tu contra un altre actor, vas tu primer, va ell després i el director o directora decideix qui va millor. I a vegades el càsting és simplement automàtic. Confien en tu, els directors o l'estudi, i ja saben que faràs bé aquest personatge perquè coneixen el teu registre, et truquen, saben que el faràs bé, vas, el fas malament per tocar els collons i te'n vas. I això. Pues Mononoke contestada. Exacte. Has vist? Date por al·ludida. Ara. Passem a l'altre personatge, que ens van dir que era spoiler, com hem dit abans, però... No sé. No el conec, però em sembla xulíssim el personatge, eh? Jo conec com a Fudo, em vas dir Caleb. Stonewall.
en la traducció. Clar, tenim els occidental. noms de la versió del màster americà, per dir-ho així. M'agraden molt més aquests noms, honestament. I a mi, de fet, quan jo era petit i veia en anime FLV la sèrie subtitulada, era el meu personatge preferit, el Caleb, perquè és així com edgy i va com contra l'equip però els ajuda. El xulesc, sí. És el xulesc, bàsicament, exacte. El típic. Sí. És el I típic. bé, és un personatge que ja veureu com es desenvolupa, no us faré spoiler, simplement us puc dir que és una mica un senyor molt edgy. És com el Shadow del Sonic, aquest senyor. Mira. I sí. I això, jo super encantat de fer aquest personatge, perquè jo el recordo tenir de wallpaper en el meu primer ordinador, o sigui que... Doncs mira, Sí. ostres, Molt fort. ha de ser... Clar, és això, és molt fort poder fer personatges que admires, hòstia. Més mola perquè com més friqui ets, més opcions tens de que et passi això, saps? Clar, és que... Perquè d'ídol així d'animació, qui tenies? De? Ídol d'animació, un personatge d'animació que diguis, uah, aquest el voldria fer sí o sí, però segurament ja està fet. Perquè, clar, que ja estigui fet. sí, clar, perquè si t'agrada és que ja l'has vist. En Ruffy, tio. En Luffy, hòstia. En Ruffy o en Goku. Un dels dos, Clar. honestament. És que és una passada, tio. I el Lladó fa un Ruffy impressionant i en Zani fa un Goku que és, en la meva opinió, millor que l'original. Mira, digues, sóc en Monkey de Luffy i em convertiré en el futur rei dels pirates. Vinga, va. No Vamos! vull... no vull semblar que li estic traient la feina a en Carles, perquè... Tremola, Ruffy Carles només Lladó. un I és un Carles, però el que he de dir és... Aquí. O no? Ets fan de One Piece, no? Hauria de saber que el Luffy sempre diu em dic Monkey D. Luffy. Sí. Em dic Monkey D. Ruffy i seré el futur rei dels pirates! Així és com estava al principi, rotllo, com més agut, Sí. és com el recordo jo. Has fet un toc Lladó, eh? Sí, clar. Has agafat el seu registre així Sí. de Seré el Luffy. futur rei dels pirates! Clar, per tu és més Ruffy i per mi és Luffy, clar. Clar. Se'm fa tan estrany el Ruffy, en sèrio, eh? Sí, jo quan em vaig enterrar que era Luffy em va Clar. explotar la neurona que tinc. Sí. Que el sents en japonès i és Duffy. Duffy. I clar, ja és una R. Però clar, no. Ruffy! Saps? Sí. Però, bueno, Està xulo, li dona un toque. sí, bé. Ens acostumarem. Doncs en Caleb sembla el tip... Clar, jo l'he vist amb 2 uniformes. I clar, no vull fer spoiler, però No, clar... exacte, deixem-ho aquí. Sí, ho deixem aquí. Veurem què passa amb en Caleb... no sé què més. Stonewall, aquí. És que seran tots flipadets, de noms. Sí. Clar, no hi ha cap John, ni Mike. Mira, li preguntes a la millor persona perquè jo he dit tots els putos noms de tota la sèrie, però tots. Em veies agafant la fulla de pronúncia cada 2 per 3, a veure... Vale. John segur que n'hi ha algun, però ara mateix no hi caic. Ara passarem a una altra sèrie que ja s'ha emès en el Super 3 clàssic, podem dir, no? Ja, aquest que ja s'acaba, i que en la web del doblatge deia substitució. No sé si encara ets oficialment el seu personatge o no. No és anime. Bueno, anime, sí, producció japonesa-francesa. Parlem de Nino, de Ladybug. De Ladybug. És substitució? No en tenia ni idea, tio. Sí. Potser va sortir alguns episodis quan encara no es va fer del grup, 100%. Pot ser, la veritat. Mira, jo no en tinc ni idea de Ladybug, la veritat. Recordo fer aquest personatge i com que tinc una certa memòria fotogràfica també recordo fer un personatge que es deia Reverso a Ladybug. Però sí, o sigui, el recordo, no en tenia ni idea de que estava substituint algú. Igual estava substituint en... Em sortirà pel cul, espera't. És un actor de doblatge que ho fa superbé, que se'n va a Amèrica a viure un temps i que no sé si ha tornat ja. No et sona? No. No, oi? En sé un que era en castellà, se'n va anar als Estats Units, però va morir. Que era el que feia de Shinichi Kudo en castellà. De qui parlem? No recordo ara el nom. Hòstia, tio, ni idea. No recordo ara el nom. Pues no sé. També era el prota de Super Salidos. Feia en Jonah Hill. Jaume algo. Ja sé qui vols dir, És cert. Ho recordo, sí. Pobre. Pues això, Nino, em feia gràcia posar-te'l, perquè és... Pues sí. És de la Toei Animation, em sembla, que és qui la distribueix, però clar, és coproducció en França, suposo, en França. Exacte.
I això, mira, doncs el Nino, que esperem nous episodis, també, perquè, clar, la tenen així una mica... Espero que em truquin, també. Clar. Sí. A més, sé que hi ha un fandom de Ladybug bastant gran, la veritat, està bé. Dient que és la substitució molt així agafat en pinces, de Sailor Moon, podem dir. Vale. O sigui, la gent ara amb això. Sí. En Marc Gómez no era, que la Lady no ho ha dit Marc Gómez, no, es deia Jaume... Va, l'estàs llegint també, no veig? Sí, a través de la teva pantalla a la dreta, en el vídeo. Ah, ho pots veure bé, no? Doncs, perfecte. El Jaume Aguiló, igual era l'Aguiló, aquest personatge que m'has ensenyat. Val, ni idea. No tinc ni idea. En Youth King ens diu una cosa que no et volia preguntar, però va, ho preguntem. Si es pot dir si has fet algun personatge a Haikyuu. A Haikyuu? Pues, ja que també hi ha en Pere, de director, dic, home, Xavier Castanyer, tinc el seu número, és fàcil. Clar, no. Pim-pam. I potser sí o potser no, ja et dic, és Schrödinger. Jo no puc dir res en aquest moment de si s'ha doblat o si no s'ha doblat, o si ja han començat o no, o si surt a la sèrie, perquè és confidencial. L'únic que sabeu és que està llicenciada per TV3. Ja. Molt bé. Ara en català ja no tenim més. D'aquí preparades. Català, no, exacte. Tinc un personatge que es diu Zorome, de Darling in the Franxx. Darling in the Franxx. Aquí el tenim. Sí, també bastant Zenitsu, aquest senyor. També és així bastant, no? Sí, un aire així de puto enano. Era el código 666, una cosa així. Sí, exacte. Tenia com un altre nom. Sí. Pues sí, també he fet aquest senyor, el recordo també bastant Zenitsu, va ser com el beta Zenitsu, i a mi em va agradar molt aquesta sèrie. De fet, crec que la meva xicota se la va veure i li va agradar molt, i quan li vaig dir que l'estaven fent es va quedar flipant. És que va estar a Netflix, em sembla, si encara hi és, no ho sé. Sí, hi ha una cosa que no ho entenc, i és que hi ha temporades en les que estan sèries a Netflix o a Prime Video i després les treuen i les tornen a posar. Perquè caduquen i a vegades el mateix dia que marxa ho renoven. La clau de l'API caduca, clar. Clar, és això. Ens diuen que Nino era en Marc Gómez. El Nino era en Marc Gómez. Vale, doncs estava substituint en el Marc Gómez. Okay. Sí. I després em preguntaven també si espies de veritat encara ho emeten. Jo diria que no. Tinc ni idea, tio. No, ja... Les Àngels de Charlie animades ja em sembla que no les emeten. No crec. Però això, em feia gràcia posar-te aquest, perquè també era anime. Sí. I després qui més teníem? Ah, vale, sí. Home, ara ja ve l'amo. Oh, Koichi! Ja ve l'amo! El meu bebè. Sí, li tinc molt... És el teu nen? Sí, no? Definitivament. Després del Zenitsu, el Koichi és el meu nen. Sí. Què tal aquest? Com va ser? Va ser el meu primer personatge protagonista. Ah, mira. De fet, va ser potser la meva segona convocatòria que no eren ambients. Imagina't. La meva primera va ser una pel·lícula russa que tenia moltes nominacions i que va anar al festival de no sé on, i em van donar un dels personatges protagonistes i em va encantar fer-ho. I aquest va ser quan et vaig dir que estava jugant al Simpsons Hit and Run i em van dir, faràs aquest per WhatsApp mentre estava llegint, i em vaig flipar. I a més van ser uns 800 takes, perquè aquest enano no calla ni sota l'aigua. No calla. És enano perquè és prematur. No ho sé, no sé si s'explica a la sèrie perquè és petit, però pot ser. Sembla que sí, va néixer prematur i creuen que va lligat a que no hagi crescut tant. Vale. Coses d'allò. És el nen que té un cèl·lula d'estant, perquè a més va evolucionant i és verd. I bueno, perquè et facis una idea, en una convocatòria, habitualment, o en una pel·lícula, vale? Habitualment, si tens un personatge protagònic i és una pel·lícula normal on surten personatges i de més, sols tenir uns 100 takes. I en aquesta sèrie eren 800. I el vam fer al llarg de 2 setmanes. Va ser una cosa impressionant. Arribava a casa, em feia la infusioneta de gingebre amb cúrcuma, maleta i a descansar. Que xulo. Sí. Tant Darling in the Franxx com aquesta, de JoJo's, tranquil·lament poden ser opcions de futur, el Super 3. Jo espero que JoJo la llicencin en català. Clar. Una cosa és que repeteixis
Has tingut la Exacte. sort amb Guardians de la Nit, suposo també perquè estava feta la pel·lícula i això ha ajudat molt, I perquè està fet a Barcelona, clarament. i està feta a Barcelona. Clar. Jojos també, però em sembla que mesclava amb València, pot ser? Que és una que fa molt Selecta Sí, aquests I últims és algo anys. que la gent es queixa, i a la gent que es queixa els hi diré que no es queixin, perquè hi ha actorazos de doblatge a València. El Darío, el que fa el Saitama One Punch Man, és dels meus actors de doblatge preferits i és un crac. I a València hi ha molts bons actors de doblatge en valencià i en castellà. Sisplau, no tireu pel terra les seves feines. És que n'hi ha a tot arreu. Inclús els de Bola de Drac en castellà. Vivim en una època digital en la que si s'envia la meitat del material a Barcelona i l'altre a València i hi ha bons actors als dos llocs, no passa res. No passa absolutament res, tio. Es mou tot pel Nuendo, pel Dropbox, pel WeTransfer. Jo aprecio molt la feina que fan des de València i des de Bilbao i des de Galícia i des de Sevilla, de tot arreu, perquè tots som actors de doblatge els que treballem d'aquesta professió. Sí, i a més, amb sagues com franquícies com Marvel, si depenguessis només de les veus d'aquí, em sembla que ja estaríem repetint veus. Exacte, i passa, que es repeteixen veus a moltíssimes sèries de molt nivell, Sí. perquè està mal vist i estàs veient una sèrie i té veus molt repetides de la sèrie que estaven fent abans, perquè igual és la mateixa cadena i, bueno, coses que passen, escolta, no m'hi ficaré, són coses que passen i que ni cap actor té la culpa de res, són, mira, tonteries. Ens diu en Mr. Karate que si Jojos... No, diu, Jojos la va dirigir en Zani, oi? En Marc Zani. Potser es refereix... No, es deu referir a la quarta o cinquena ja, que s'ha fet ja directament a Netflix. Clar, aquestes deuen ser. Deuen ser aquestes. Les que ha fet les de Selecta, que tenim aquest doblatge entre València i Barcelona, no. Jo sí que sé que Stone Ocean s'ha doblat, però Vento Aureo s'ha doblat? No sé si és la següent o està en procés. És la meva, la del Koichi, sí. Després ve Vento Aureo, sí. que es va animar, i després és Stone Ocean. I jo sé que hi ha doblatge de Stone Ocean, però crec que no n'hi ha de Vento Aureo. O sí que n'hi ha? Se l'han saltat. Se l'han saltat. Veus? Perquè a Vento Aureo surt en Koichi. És que les de Netflix ja no les he vist. Jo m'he quedat amb les de Selecta. No preocupis, no passa res. Però, no, de poc. I si em fas un spoiler, tranquil, que tinc servei de mosquit. Vale. Memòria de peix, per dir-ho així, com la Dori. Que deixi sortir a la gata. Que si no el gat dona espectadors. Mira, hem pujat 100 espectadors de cop. Amb el gat. Mireu-lo. És gat o gata? És gata. Mira, hòstia, ens ha saludat. Perfecte. Va, surt. En Zenitsu està dient, surt! Oh, sí, quan parlo amb elles em poso bastant modo Zenitsu. Tots fem el canvi de veu, amb les mascotes. Sí. A mi si em sentissis diria, uah, quin imbècil. No, és bo practicar. Sí. I ha costat que amb el petit, que ja t'he dit que faria 3 anys aviat, en aquest mes, és molt difícil no posar-li el to que li passa a les mascotes, és una putada. Com una persona de veritat, oi? Sí. Sí, costa. He de ser un pare, saps? No he de ser... Hòstia, és... Clar, no pots... Què fa el meu pare? Clar, no em prendrà seriosament, no seré jo un exemple. Sí, s'ha de fer el switch. Sí. Fem el super pare. Exacte. Pues deixem en Koichi i això, esperem que, ostres, estaria molt bé tenir aquesta saga de Jojos en català. Estaria molt bé. La putada, diguem-ho, que hi ha temporades a Netflix i això és el que segurament pot dificultar una mica les coses. Això tinc entès. No m'hi fico, però sí que tinc una cosa així entès. Sí. Qui les va dirigir en castellà quan les feia Selecta? Es pot dir qui les dirigeix a Selecta Vision? Si soc sincer, no en tinc ni idea, la veritat. Perquè jo vaig anar pel meu compte i algú va repartir i va dirigir a gent, segurament, però jo com que vaig fer els meus texts en 2 setmanes i me'n vaig anar, no me'n vaig enterar de res. Aquí em diuen que el meu petit segurament serà generació del nou Super 3. Exacte, i quan creixi recordaran Chester Force Jr. als partits de Nezoma 11. Tu saps lo bo que el nen escolti el català a televisió? Sí. És que li tinc que estar posant Blu-rays que tinguin doblatge en català. Perquè buscar-lo a plataformes també costa,
Clar, aquest és el problema. Clar. O sigui, el que hi hagi cada vegada menys gent, sobretot menys nens, que parlin de manera més activa el català, perquè en realitat, o sigui, sí que n'hi ha més que no el parlen, però que no el parlin no vol dir que no sàpiguen parlar-lo a casa. És que no saben aprofitar les plataformes que tenim. Moltes de les vegades les grans empreses que distribueixen contingut en català, perquè o sigui, distribueixen moltíssim contingut en català. En els últims 4 anys he doblat pel·lícules i pel·lícules i sèries i sèries i sèries i documentals, una borrada de documentals, però com que els fan per la tele i cada vegada la gent veu menys la tele i se'n va més a les plataformes digitals, Què és això? és el que passa. S'ha d'aprofitar i si fan una bona plataforma digital per l'SX3, això triomfarà moltíssim. Però bueno, això és la meva opinió, escolta, de web developer. La por que té molta gent amb el nou Super 3 és això, que imagina't, el dilluns, un nen Inazuma Eleven. Uau, m'ha encantat aquest primer episodi, vull més. I li dius, Clar. has d'esperar-te demà. Exacte. I el nen, no, espera, he trobat a YouTube, està sencera, està sencera. Sí, però no està en català. Aquest és el problema. Serà capaç de sacrificar el català per seguir una sèrie? Jo espero que no. Espero que vulgui ser fidel. Però clar, com li fas entendre també a un nen això? És difícil. Mira, en el cas d'Inazuma Eleven... I amb un sol episodi. Clar. Entren en joc molts factors, exacte. És que primer està el primer episodi, però entra en joc el factor també de que als nens els hi és igual repetir un episodi, els és igual tornar-lo a veure, saps? I molts d'aquests nens tampoc tenen un accés en directe fàcil a internet i no crec que, com jo, que potser era l'excepció, sàpiguen moure's per Anime FLV i aquestes coses i buscar la sèrie. I, clar, pensa que no només tenim Inazuma, també tenim el Kimetsu, també tenim el Haikyuu, el Ronja, i no sé quin més. No sé, jo confio en que ho han distribuït de manera que els horaris no deixaran amb ganes a l'espectador, sobretot si és de manera diària. Exacte, són 24 hores només. Sí. I a part tenim la plataforma digital que dia a dia també aniran pujant-se i potser hi haurà gent que farà un bot de castedat i se'ls mirarà tots el diumenge als 7 seguits i fins al següent diumenge no se'ls tornarà a mirar. No ho sé, ja veurem. Aquí estan fent conyes amb el logo. Vale, ja ho has llegit, no? És la gràcia que tindrà el Super 3. Per sort els petits no ho captaran quan ho vagin veient, però els pares direm, nen, un moment, què has posat? Igual haurien de fer un borde, un contorn negre al voltant de cada lletra. Un pare dirà de cop, s'ha saltat el control parental, però com ho ha fet? Saps? Com s'ho ha fet, el malparit aquest? Com que et ficaves al Canal Plus per les 12 de la nit sense voler. Jo sí, clar. Doncs passarem a l'altra pantalla, encara no havíem acabat. Vale. Però com que eren preguntes així, dic, tornem a la principal. No, a mi m'encanta que parlis. Vale. Ja et dic, estem escoltant en Zenitsu, moltes vegades, i això ens fa gràcia a tots. Tenim un altre molt potent, que aquí sí que ja vaig perdut si en català l'hauràs fet o no, perquè suposo que sortirà a la pel·lícula. Parlem de Boku no Hero, o sigui, My Hero Academia. Vale, el Kirishima. Sí, aquest el fas en castellà. Sí, aquest l'he fet en castellà. Jo ni idea si surt a la pel·lícula que emetrà el Super 3. Suposo que sí. Perquè la dona l'ha vist, jo no. Vale, se sap que TV3 ha llicenciat la pel·lícula? Sí, se sap. Que la pel·lícula és la nova pel·lícula, no? Ni idea. És de fa poc? No toco el tema. Aquí ens ho dirà la Lady Nou i... no, o el mateix Mr. Karate, potser ens ho diu. Amb Black Clover, crec que em confong. Però bueno, aviam. Pot ser. A no ser que em facin la gran putada. Dos herois es diu, la pel·lícula. Dos herois. És la primera. És la primera, és l'antiga. Ja ho han contestat, sí. Doncs segurament sóc jo. En català també? Sí. Hauran comptat, ostres, brutal, home, no? Jo, és possible que sí, Han anunciat les 3 primeres. Però han anunciat les 3, això no ho sabia. Vale. Perquè la primera en castellà ja es va... No, sí que han dit actors, vaques. Sí que han dit actors de doblatge de la pel·lícula. Em van posar alguns, sí. Alguns no coincidien amb el castellà i em sembla que una actriu sí. Vale, doncs jo aquí em mullaré només un dit del peu, vale? Us puc assegurar que a la primera pel·lícula sóc jo, el Kirishima. Som-hi! Però no recordo si hem fet la segona i la tercera. Us ho juro que no me'n recordo si en català hem fet la segona i la tercera.
i si n'hi ha de més. O sigui que jo us puc assegurar que sóc el Kirishima en la primera pel·lícula en català de Boku no Hero. Perfecte, el tenim en Xavier Castanyer. Au! Vamos! Bé, pues, una pena que només siguin les pel·lícules, perquè segurament m'hi enganxaria, És un shonen molt bona més... sèrie. Sí, un shonen més d'aquests i... Més light, entra molt, la veritat. També ho he de dir, I potser és l'edat que també fa que em vagi costant, Hi ha algunes. Perquè pot ja li ser. dius, busques aquell punt més madur que ja no et trobes, dius, ostres, podria ser un producte més, això que dèiem, madur, i tira més a infantil, però és que els japonesos no saben trobar equilibri. No, exacte, Són molt... exacte. I és això, podria viciar-me, però ja et dic, Guardians de la Nit sí que m'ha viciat, He hagut de veure la segona en japonès perquè jo dic, no penso esperar-me al doblatge. I no, I jo també espero que arribin, la Boku no Hero en català, espero que arribi la sèrie, perquè jo crec que ho petaria bastant. De fet, la meva germana té 11-12 anys mira, i està enganxadíssima a Boku no Hero. doncs ja veus. I ara Sí. tenim el manga en català. Exacte, tenim És el que manga en català. I Tot crec que va ve el sumant, manga- ha de sortir coses bones d'aquí. Sí, el que em va sorprendre, que de fet me'n vaig enterar quan vaig anar la setmana passada o l'altra a Madrid. Me'n vaig enterar a Madrid de que el manga de Jujutsu Kaisen el publicaran en català. Ja està publicat, ja porten 2 I ja números. està publicat, imagina't. Que I Jujutsu t'enteres a Kaisen Madrid és- d'això, Sí, perquè vaig anar a una botiga i en tenien allà un, en català. I vaig en dir- català. Sí, el primer. Alerta, aquí. Sí, els És vaig potent, dir- això, Sí, perdoneu, jo soc de Barcelona, en castellà. Què fa això aquí? També el tenim en... No sé, tenim mangas en diversos idiomes. Em va dir, va. Ostres. Atenció, a Madrid, Atenció. un volum Molt fort. de molt manga fort, en català, perquè Era, com es diu la botiga? És el Rincón Otaku, em sembla que es diu que està pel centre, i a part tenen una botiga de segona mà i vaig mirar l'estoc que tenien i allà de segona mà tenen moltes coses i entre d'altres doncs, tenen mangas d'aquests en català i en castellà. Brutal, Ostres, m'ha encantat això. En català a Madrid, això és que es demana, diu la Lady Bé. Nowi. Pot ser que hi ha gent allà estudiant i ho pots Sí, llegir en la teva llengua, no? I dius, va, Exacte. a veure si ho trobo en català. I Jujutsu Kaisen és un altre anime que s'ha doblat en castellà. De fet, s'ha doblat potser a Madrid, no ni a Madrid ni a Barcelona. Crec que s'ha doblat pels voltants. És un molt bon doblatge i espero que arribi en català també aquesta sèrie. Hòstia, tant de bo. Han d'anar arribant les potents. Clar, en l'època 3XL van poder arribar coses que no es van poder emetre al seu moment, perquè no es van comprar, i clar. després anàvem mesclant també amb coses bastant actuals. Sí. I va ser un popurri maco. Mhm. Què diuen? Jo les meves llibreries de confiança de Catalunya no sabien ni què era Tokyo Revengers, que també està en català. Tampoc sé què és, o sigui que... No coneixes Tokyo Revengers? Em sona, però ni idea. Creu-me que aquesta et demanaries algun personatge per doblar, Sí, té Sí. pinta de ser bona, Sí. Ja té una temporada amb anime. Doncs igual me la miro. I Crunchyroll l'ha doblat en castellà, diria, sí. Si no m'equivoco Interessant. ara. Vale. Si no hi ha trucada, no... Desgraciadament no podràs... Exacte, sí. Ara sí que... O sigui, Schrödinger en aquest cas està mort. El gat està mort en aquest cas, ja t'ho asseguro. O sigui que ni idea. Ara passem a l'últim personatge que tenia preparat. Sí. I és d'una saga que a mi m'encanta, una franquícia. No vaig créixer amb ella, però vaig tenir una època molt enganxat i estem parlant de Slayers, Rina i Gaudi. I a la nova temporada que es va partir en 2 parts, Revolution i Evolution R, Exacte. quines manies en fer això els japonesos, Sí, no sé. A la primera Slayers, Slayers Next, Slayers 3, o Try. Exacte. Ara aquesta, Revolution, Evolution R. I dius, vale, prou ja. És Reloaded, com a Matrix. Clar, i després la ultra mega chachipiruli. Sí, exacte. I és això. Què ens diuen? Un moment, Sí, Pots dir, sisplau, lo siento, eso es un secreto, amb la veu d'en Ceros? sí, cap problema. Lo siento, pero eso es un secreto. Sí, és que el veig, el veig. Perquè ets Sí, tu, a més- espera, ets tu, clar. Hòstia. El recordo aquest, perquè també quan obria els ulls... Clar, va em ser un tocava- pim-pam també doblar això, o sigui... Ai, sí, va ser Va molt ser una ràpid. experiència també una mica ràpida.
Va ser molt ràpid després de tot el drama del canvi de cast. Després de que la gent no superés i poguéssim fer el doblatge a gust, va ser molt ràpid. Però recordo que va haver-hi molta polèmica, que jo ho entenc, canviar el càsting original és dur. I tot el màxim respecte al càsting original. De fet, menys mal que vam poder tenir a la Rina. Sí. Bueno, primer era la Trifol, però amb queixes es va fer uns... Es podia escollir en els idiomes del Blu-ray i el DVD un segon àudio on la Trifol era substituïda per la Rina en castellà de l'Arany Multimèdia, d'on es va doblar originalment. Vale. Veure, el doblatge d'Araight és bo. La putada que tenia, que repetia moltes veus en un mateix episodi. Jo ni idea, És que Arany Multimèdia ho fa molt. Són 4 i aquells 4, si un episodi hi ha molts personatges, han d'anar canviant. Pues ni idea. Per diferenciar-los, ara li poses accent, ara no sé què, i clar. Però ho notes quan ja tens una edat. Sí, quan t'has acostumat a escoltar doblatges i de més, te n'adones d'aquestes coses. La Trifol és una Lina perfecta, sí, ho és. La Trifol és una actriu de doblatge impressionant. La Trifol li fas fer qualsevol cosa i no falla mai. No, i tant. I que fos la Rina també molava, clar. Els Trifol, en general, els dos germans ho fan molt, molt bé. Sí. I em fa gràcia a vegades quan han de fer d'una parella que està enamorada i escoltes les veus dels dos germans, dius, que raro se'm fa. No, enamorada no. Jo he escoltat doblatges de l'Albert i de la Núria, picants, on són parella, i... Clar. Saps? És molt raro. És molt raro. Vull dir, professionalisme al 100%. Clar, i potser en aquell moment feien sala junts, saps? No crec que el director els obligués a fer això. Ho dubto molt. T'imagines? Hòstia. Vull dir, igual pels riures val, però s'ha de ser molt cabró, tio. Els separes en 2 sales i que vagin tirant, perquè si no... És que me'ls imagino. Trifoles, soltaos. Sí. Joder. Però sí, és veritat, sí. Jo sempre ho he trobat superestrany escoltar-los. Després tens drames com La tumba de les luciérnagas, que també fan... La pel·lícula del Ghibli. Sí, d'en Takahata, l'Isao Takahata. Vale. Perquè hi ha... Què passa en aquella pel·lícula? Diem que hi ha 2 Ghiblis. Hi ha el Ghibli de Miyazaki i després quan les feien... Vale, clar. L'altre, que ja se m'havia anat el nom i l'acabava de dir. Isao Takahata, coi. Vale. Doncs aquest. I sempre hi ha hagut la guerra. Jo soy más de uno... Ghibli. Típic, com Marvel DC, sempre les guerres. Star Wars, Star Trek, sempre has de buscar el rival de... Sí. Del que sigui. Aquí diuen Núria Trifol... No, digues. No, diuen Núria Trifol sempre serà la meva Nana Komatsu. La Nana Komatsu? Sí, de la sèrie Nana. Un anime. Ui, però... La de la nena més pija i l'altra més heaviata. És tirant a gòtica. Ni idea de quina sèrie és, L'estàs buscant, no? L'estic veient aquí mateix i no tinc ni idea de quina sèrie és. Pues el manga no té continuació perquè l'autora està fotudeta i és un sojo que es demana la seva continuació, però clar, si no pot ser... Com Hunter x Hunter, no? Que el Togashi està sempre fotut. Acabes de mencionar un dels meus animes preferits. És el millor anime del planeta. Ah, que sí? És el millor anime del planeta. Buah. No hi ha ni punt de comparació. Sembla mentida que sigui del 2011. El Togashi és un mestre. Jo ho dic, és un gran guionista, el tio. Molt. Llàstima que els últims capítols del manga siguin murs de text, però bueno. Ja. Que el bo de l'anime és que és el narrador i va parlant. Hòstia, és que hi ha cada episodi... No, hi ha bona animació. Però no parlem per si ningú se l'ha... No, és que l'han de veure. Ja ho busca Hunter x Hunter. Sí. O Hunter, com vulgueu. Sí. Jo mai dic la X, la veritat. El 2011, la del 99 és del 99. Sí, és del 99 i ja està, però la que adapta el manga bé i Fidelity, hòstia, és... En sèrio, crec que no m'enganxaré mai un anime com ho he fet amb... Què va? Jo me l'he vist 2 vegades. One Piece és sagrada, però clar, ja tens el manga, és diferent, és d'una altra manera, però Hunter... No, tant. Que per cert, l'episodi d'avui, de One Piece... honestament, canela, el manga d'avui ha estat una... Canela. Sí. Ara... Espero que no allargui la saga aquesta, No, jo crec que serà com un Punk Hazard, aquesta nova saga, saps? És semblant, també per la relació, no?, amb un personatge. Sí.
Que brutal, One Piece, que brutal també. Jo sempre ho he dit, que One Piece i Detectiu Conan tindran els millors finals en un manga. Segur. No d'anime, perquè si contéssim d'anime tindríem Cowboy Bebop, que per mi acaba molt bé. Sí, acaba molt bé. Té un Llàstima molt que la bon sèrie final. sigui avorrida com un pa. Però... Què dius? No t'agrada Cowboy Sento, Bebop? tio, no m'agrada. No vas entrar? No, jo vaig intentar mirar-la. Hosti, la dona et mata, La dona et mata. Si avui s'havia fet fan de Xavier Castanyer, ara t'acaba de... Imprimirà una captura meva i clavarà un dardo. Sí. Dirà, aquesta per l'Spike, aquesta per en Jet, Exacte. aquesta per la Faye Valentine. I t'anirà blasfèmia, diu, veus? No passa res, escolta. No passa res. Em sap molt de greu, va, que són els que veig, però no és la No, mira, de Cherry. Sincerament, el primer visionat que vaig fer de la sèrie, Sí. també la deia, ostres, l'argument és molt interessant a cada episodi, però que va molt ràpid. Pot ser. En 23 minuts te volien explicar quasi un argument de pel·lícula d'hora i mitja. És com ho sentia jo, perquè tenia molt bones idees. Però un cop ja coneixes com funciona un guió i tal i qual, dius, dura, perfecte, explica el que ha d'explicar, i si fos més llarg seria allargar-se en excés, que és el problema que va tenir el live action, per exemple. No l'he vist i no el penso veure, Perquè és original de Netflix, si no ja l'haguessin eliminat, bueno, mira, em perdona perquè el Zenitsu... Sí, perquè en Zenitsu t'ho perdono. Ja li pots demanar perdó fent de Zenitsu, va. Em sap molt de greu. Ai, no em matis, sisplau! Tanjiro! Inosuke! Així? Jo crec que ja estàs perdonadíssim. Perfecte. Mare meva. Vos tenia més preguntes, perquè ara ja... Suposo que sí que les tenia. Tinc 10 minutets més, un quart d'hora més o menys. Vale, és que és això. Tampoc no em volia allargar per si tenies... No, tenies pressa. Uns 10-15 minutets i me n'hauré d'anar. Perquè ho dic, li volia canviar el directe a les 7. Sí, i em va dir, no, tio, no te preocupis, que m'he canviat el torn igualment, Però això també l'he pogut preparar, saps? Exacte, I tal. Hauria molat fer-ho a les 7. Bueno, veient tants directes que hi havia avui, potser molts que hi participaven en altres haurien dit, va, aquesta horeta, faig en Cinestrat i després me'n vaig al directe que em toca. Però tu, hi ha el món del diferit, i... Sí. Perquè això es penjarà al YouTube després també. Vale, però ja estarà com a vot en el Twitch també. Sí, estarà ja eternament. Vale, Xavier Castanyer, primera entrevista en català, això importantíssim, Sí, cert, és cert. Primera entrevista en català. I content que sigui aquí en Cinestrat. I tant, i jo també, contentíssim. La veritat és que ha sigut una Ara molt bona... Fas pensar... No, amb la Laia Vidal crec que no era la primera que feia en català. No. Però clar, si posés del YouTube, totes són en castellà. Ja, clar. Igual que si posés Xavier Castanyer, suposo em sortirien en castellà totes, clar. Sí, segurament. En tinc un parell en allà. En tinc una de Cacos, també, d'entrevista. Que també és... Ah, no, la de Cacos és en català, veus? Ah, mira. Però entrevista de doblatge, la primera en català és aquesta. Clar, el Cacos era per al rap, per si algú ha arribat tard. Sí. És per aquest rap rock, no? Sí, jo em faig dir Cacos, em podeu buscar a Spotify, és C-A-K-O-S, i faig una barreja de rock alternatiu i trap, potser. I això, si em voleu buscar, allà està. Encara ningú ho ha dit pel xat, però jo m'adelanto. Canta't alguna cosa, no? No, prefereixo que no, la veritat. És estrany, és com si em demanes que ara faci alguna veueta. Jo te la faig, però és una petició que no m'agrada gaire rebre, no perquè... Vull dir, que m'ho podeu demanar sempre que vulgueu si em veieu en algun saló del manga. Però és com si te'n vas a un pastisser i li dius fas pastissos? Fes-me un pastís. Saps? Clar. A més, estic aquí a la meva habitació i no és el mateix i... Clarament no és el mateix, perquè jo quan actuo en un atril tinc el guió, tinc la pantalla, tinc el tècnic, el director i tal, i se'm fa difícil improvisar o pensar en alguna frase a dir, saps? Que no m'importa, Si no us importa passar cringe durant 3 segons, jo us faig una frase, però no sóc el millor improvisador, així com tampoc tinc un personatge, no tinc una frase gaire definida, perquè així com tu te'n pots anar en Carles Lledó i et diu seré el futur rei dels pirates, saps perfectament, que és la sèrie la frase que ha dit 30 milions de vegades, saps? Sí. Per això, però que no passa res, vull dir... Que consti que com que ha anat fluid ja anaves traient tu les imitacions d'en Zenitsu i això, perquè realment no anava a demanar-te'n cap, perquè és això, no m'agrada dir-li a la gent el que deies, no?
a la Clar, pastisseria. és Hòstia, m'agraden els complicat. pastissos, fes-me un pastís. Sí. Clar. I era... Amb la Laia va passar el mateix. Ella anava a vegades posant les veuetes, ja sorgia Clar. d'ella. No El volia que sí que em dir-li, pots demanar fes això, fes sense... l'altre. Digue'm. Clar, el que sí que em pots demanar sense cap problema és escolta, tinc aquesta escena de 15 segons, tinc aquest guió, que pot ser l'original o una paròdia, i jo t'ho faig, cap problema. O si em demanes una narració preparada, escolta, això, doncs jo ho faig. Moltes persones m'han demanat ets hereu del Zenitsu, la meva amiga li agrada molt Kimetsu, li pots fer una felicitació, no sé què, has de dir això, i jo ho faig, escolta, i tant. És que en Zenitsu, creu-me, serà super especial, ara aquí a Catalunya en català, Això espero. i crearàs escola, ja veuràs. Sí, i Seràs vaques un en les que referent. veig sí que faig servir remeis de la iaia per cuidar la veu. Mira, hi ha m'han fet una pregunta. Sí, exacte. Sí. L'he vist i jo em faig infusions, per exemple, sobretot a l'hivern, a l'estiu és insuportable, i tinc un altre remei que no és de la iaia, sinó que és de la farmacèutica, que és el... Són unes pastilles que contenen una espècie d'anestèsic per les cordes vocals i per gran part de la boca, que tenen un sabor a menta. Bucometasana. Són unes pastilles que són... Quin nom, no? Bucometasana. Van superbé. Estem tornant a cocaïna i Eleven. Sí, exacte. Quan has tingut una convocatòria d'aquestes que t'estan roent les cordes vocals, et prens una pastilla d'aquestes, no parles en 3 hores i va molt, molt bé. Clar, és que és això, us heu de cuidar la veu moltíssim. Sí, exacte. T'ha passat mai que et quedessis afònic i haguessis de gravar? Sí, i he hagut de cancel·lar una convocatòria un parell per això, i tant. I és una putada. Recordo quedar-me afònic enmig de la convocatòria, que això fa molt de mal, però s'entén. Escolta, tornes al cap de 2 dies renovado, i ho fas millor que mai. I ja està. Doncs anirem deixant si tenies coses, que també, de veritat, ho recordava. Algú em deia que també havies dit potser en correu que al final no ho feies, o sí? No me'n recordo. Què? Però d'allargar-te, que no et volia allargar. No, sí, tranqui. Perquè no sé quina hora havies de plegar i tal. Recordo que tenies alguna cosa a fer. Va, per això, tampoc no vull liar-te més. Tinc un sopar i tal. Per això, mira, entre que busco per fer una raid i tal, ja seran aquests pocs minutets. A veure si diuen alguna més. Si cancel·len una convocatòria, la pots tornar a fer o ja l'has perdut? No, cony, clar que la pots tornar a fer, cap problema. En bitllet sempre, no? ¿Cuánto? Clar, a no ser que n'hagis cancel·lat 10 de seguides, que comencen a dir aquest xaval que li passa, saps? A no ser que tinguis molt mala sort. Però no, a veure, habitualment, si vas a un estudi i dius, escolteu, m'ha passat això, puc venir demà o el que sigui, o quan em digueu, t'ho canvien. Cap problema. De fet, a mi el que m'ha passat moltes vegades és que igual a 3 dies vista tinc una convocatòria, però just em cau alguna cosa important de la feina aquell dia i en comptes d'anar un altre dia després, hi vaig abans, m'hi passo abans. Rotllo, escolteu, avui puc i de seguida hi vaig, faig la convocatòria i me'n vaig. Coses de doblatge. Deuen haver-hi 50.000 històries. I les que has de viure. I les que has de viure encara. Exacte, encara em queda. Perquè esperem que tant en català com en castellà, el futur del doblatge encara li quedi moltíssim. Jo crec que sí. Perquè tens por que desaparegui? No. Ara amb tanta gent que cada vegada sap més anglès. Dic anglès perquè arriba molt més producte en anglès. Tampoc no... A veure, jo parlo l'anglès molt bé, però clarament prefereixo 3.000 vegades escoltar una cosa en el meu llenguatge matern que no pas en anglès. Saps? A no ser que hi ha molt hater, Bueno, sí, exacte. Mira, per exemple, The Office... I els has d'aguantar. O sèries d'aquestes que són molt americanes, s'han de veure en original. Però a part, per qui no la vulgui veure en original, tens el doblatge. Ja està, no passa res. Personalment, jo me la veig en anglès, perquè disfruto més dels acudits en original, però ja està. Jo, si no està en català, em va passar amb Perdidos, que es va crear tot aquell fenomen d'anar a seguir cada setmana l'episodi. La recordes, no, Perdidos? Doncs clar, me la mirava en versió original. I a partir d'aquí em vaig enganxar a les sèries en versió original. Breaking Bad, Better Call Saul... Tot això ho he vist en versió original, ara. I mira que Breaking Bad té un doblatge impressionant, Impecable en català, és brutalíssim. I últimament, dels millors doblatges que s'han fet són, o sigui, en quant a elenco, en quant a similitud de veus i actuació i traducció, jo crec que els millors doblatges que s'han fet en els últims anys són The Voice,
la sèrie de Prime Video, Ahà, i Big Mouth, la sèrie de Netflix. val. Fan Que nova les dues són- temporada. Sisena. exacte. Ja està exacte. anunciada. Tinc moltes ganes, és un seriaza. I és cert que són doblatges en castellà, però bueno, en parlo igualment. Són doblatges exquisits. Escoltes l'original i no hi ha diferència. És increïble. Jo sempre ho dic. Parlarem de doblatges en castellà aquí, però clar, és fet a Barcelona. The Voice ho És és. fet a Barcelona, efectivament. La de Big Mouth ara m'agafes així que no sé si és de Barcelona o de Madrid. Però també ho dic sempre, a Madrid ara hi ha molt bones veus, des de fa anys. Ha millorat moltíssim, el tema a Sí, sí. Madrid, I tant, i tant. també. S'ha d'emetre. Sí, el món del doblatge és maco, és... I s'ha de recolzar en tots els idiomes, en alemany, en tot el que facin. Efectivament. Doncs anirem acabant. Estic mirant qui hi ha per fer raids, dels que a mi em surten, Mira, Molt bé. tenim la Laia Vidal, Sí. l'actriu de doblatge està fent ara una sala d'estudi, però suposo que ja deu haver acabat i està fent xat. Tenim des mira, del... Ara que ho dius, Digue'm. jo aquí tinc una cabina de gravació. Espera't, hi ha dos Among Us, però aquesta és la meva cabina, es veu amb molt mala Val, resolució, ho ja veig. sé. Però a dintre hi ha un micròfon i tal, està mitjanament ventilada i ho faig servir a vegades per practicar cant o per fer alguna demo. Perfecte. Sí, sí. Però és a dir que et podíem escoltar per Spotify, Sí, de fet, deixo aquí el meu Instagram, per Sí, qui em vulgui jo crec que pots. seguir. Crec que no ho tinc posat, que només Xat pugui... para solo seguidores, però tranqui, ara et segueixo, cap problema. Ah, vale. Control X. Encara no em seguies, Què coi t'has cregut? No, em sap greu. De fet, soc el que apareixerà... La xicota ara, no que- sé, si em segueix, perquè no m'ha sortit el seu follow, ara que ho dius. Pues no ho sé, la veritat. No, Aquí, però- deixo el... Què us heu cregut? Vale, ara ja és Vale. l'Spire Facts aquest, el Cacos Rap, i ja està. Perfecte. Se t'ha anat la imatge. Haurà tancat tot. Ho haurà tancat tot. L'hem perdut. Segurament al posar el link ho ha tancat tot. Ja torna. El tornem a tenir. A veure... Aquí el tenim. Què havies tancat tot, no? Encara està entrant. Hi veiem en Zenitsu, perdudíssim, L'hem tornat a perdre. Què ha passat? Xavier Castanyer. Potser ha fet la raid, s'ha avançat en el futur i brutal al final. Clar, haguéssim tingut a Marc Zani, per exemple, que fa de Zoro i de cop desapareix, doncs mira, ja s'ha perdut. Però, sí. Ara potser és irrecuperable. Pobre, deu estar fent veu, ara mateix, és que ho segur, està fent veu de Zenitsu, Me cago en tot! Què ha passat? A veure, ara el tenim? Et tenim? Em teniu, sí, se m'ha anat l'internet. Em sap molt de greu. Digues, estàvem dient aquí, segurament estàs posant veu de Zenitsu, cagant en tot. Sí, me cago en el puto Vodafone! Sí. Però, bueno, realment, quasi que el meu internet ha decidit que era hora d'anar-me'n perquè m'han... Sí, és que és hora, ja, mira, tenia la raid Sí, preparadíssima, però dic, no, esperem a veure si és recuperable la vida d'en Xavier Castanyer. Em sap greu, és que No, se tranquil. me'n va a vegades. Igual encenc la llum de la cuina i hi ha un curtcircuit a casa i se me'n va d'internet. Però bueno, sí, m'espero ara que facis la raid. I Sí, que... faig la raid, com li dieu. Raid. I mira, em passaré a l'altra pantalla on estic sol i ja em despedeixo fent la raid. D'acord? Molt bé, i gràcies a tots per estar aquí. Bé, moltes gràcies a tu també, Marc. I Un plaer, si tio. vols que t'aconsegueixi el contacte d'algú per alguna altra entrevista, compta amb mi. Cap problema. Perfecte. Estarem en contacte, doncs. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a tots. Vinga, maco, merci. Adeu. Adeu. Som-hi! Fem la raid. Hem estat amb en Xavier Castanyer. És una delícia de persona. Us heu enamorat, A que sí? Clar que sí. Som-hi, fem la raid. La fem des del sofà. Avui que estaven de rivals, doncs mira, els hi regalo una raid i tot. Perquè ens estimem tots aquí. Cuideu-vos molt. Ens veiem en el següent directe. Un petonàs, estimats ensinistrats.
Superenamorats, dieu. És molt maco, és molt maco. Enhorabona per l'entrevista, en mereixes créixer molt més. Ostres. Merci, Mr. Karate. Una abraçada ben forta. Fem raid, porteu-vos bé. Adeu.